Ja torno a estar amb vosaltres, avui estem a Vilobí, en una caseta d'usada, d'acord? La caseta té 3 plantes i ara estem a la primera planta, a la zona comú. Us volia ensenyar, ara estem en el menjador, veurem després l'escala que puja de les habitacions, però primer sortim al que seria el balcó. En aquest cas està tancat, es podria tornar a reobrir i veureu que és superespaiós. Ara mateix tenim el sol en aquesta part de la casa, per tant s'utilitza. Disposem de gas natural i d'aire condicionat. I si avancem per aquí us ensenyo per on hem entrat. Aquí estaria l'entrada, ja tenim un bany de cortesia i la cuina, que és perfectament doble. I a més d'espai de taula tenim el safareig a part, que dona al jardí per més intimitat. Venim de la cuina i ens trobem a la part de les habitacions, on tindrem 3 habitacions dobles. Comencem amb 2, que tenen les vistes al jardí, una d'elles amb finestra i l'altra té balcó propi. Us deixo que sortiu. Passem al bany. I tenim l'habitació en suite. En aquesta paret que acabem de passar hi havia una altra porta que formava part de la quarta habitació. En aquest cas han fet un vestidor. Es podria reconvertir i tornar a recuperar l'habitació, però en aquest cas tenim un gran vestidor amb armaris encastats i aquesta habitació torna a tenir possibilitat de sortida pròpia a balcó i tornem a veure que tenim tot el sol. A més, Vilobí ja podem sentir que l'entorn és completament natural i com estem en altura ja tenim vistes. S'entreveu aquesta escala, ja que s'ha habilitat tot que és el sotacoberta per fer un despatx. També podria ser una habitació o qualsevol altra estança. Doncs acabem amb la planta de les habitacions i la zona del despatx de sotacoberta i que ens conduïm cap al garatge i la piscina. Ja estem a la planta de baix on tenim el garatge i la sortida a jardí. D'acord? El garatge és molt ampli, a més està molt ben aprofitat. Entraríem 2 cotxes, bicis, moto, tenim espai de traster i allà al racó també treballant com s'ha fet l'aprofit del sotescala. Les portes del garatge, una és hidràulica i l'altra està motoritzada. Ja sortim aquí, on podríem tenir un espai de barbacoa i porxo i passaríem al jardí. El jardí té aquest espai d'arbustillos que es podria retirar per acabar d'ampliar el que és la zona del jardí i tenim construïda una piscina. Doncs fins aquí la casa de Vilobí. Qualsevol pregunta o qualsevol petició de més informació, sisplau ens truqueu. Moltes gràcies, fins aviat.